Sistemes de telecomunicació, esquema i principis bàsics. Aquest és l'esquema fonamental d'un sistema de telecomunicació. Com veiem, està format per 6 blocs: la font d'informació amb el missatge que es vol transmetre, el transmissor que adaptarà aquest missatge a les característiques que necessitem per transmitir-lo, el canal de comunicació al mig, que és qui se n'encarrega de transmetre el missatge i que rep la influència d'una font de soroll externa, el receptor, que adaptarà el missatge altre cop perquè pugui ser rebut ja per l'usuari, i el destinatari. En les següents diapositives anirem estudiant amb detall cadascun d'aquests blocs. El primer bloc és la informació que volem transmetre. Aquesta pot tenir diferents formats. Pot ser un text escrit, un so o una imatge, o fins i tot altres tipus de format. Però abans de transmetre-la, s'haurà de codificar en forma d'ones. Els textos, per exemple, es poden codificar en una senyal digital. La veu i els sons, per exemple, en una senyal analògica. O la imatge, per exemple, es podria codificar a través d'un histograma i assignar una ona diferent a cada color. Només són exemples de codificació, i no és objecte d'aquest vídeo aprofundir en ells. Seguim, doncs, amb la fase de transmissió. Aquesta informació o missatge s'envia al bloc de transmissió, on s'adapta el missatge a les condicions adequades per a la seva correcta transmissió. La tècnica d'adaptació o conversió més habitual és la modulació. La modulació consisteix en transportar una ona d'una freqüència determinada a una altra freqüència més elevada i adequada al canal de transmissió. Però els missatges que volem transmetre, habitualment, són més complexos que una simple ona oscil·lant a una freqüència concreta. La veu i la música, per exemple, és una mescla de freqüències que van des dels 20 Hz pels sons més greus fins als 20.000 Hz pels instruments més aguts. Igualment, aquest grup de freqüències pot modular-se a un altre grup de freqüències més elevades. Imaginem un grup de música que vol aconseguir que el seu concert l'escoltin des de l'altre continent. La música és una ona mecànica i per tant té poca energia, i per tant no podrà arribar al nostre receptor si aquest es troba a una llarga distància. Les ones electromagnètiques, en canvi, tenen freqüència molt més elevada i, per tant, una energia molt més alta. A més, es transmeten amb molt poques pèrdues a través de l'aire. Seria, doncs, una bona opció codificar les nostres ones sonores a ones electromagnètiques i modular-ne la seva freqüència a una de més elevada. La modulació, a més, té una altra funció important: posar ordre. Com sabem, hi ha una multitud de cadenes de ràdio, per exemple. Totes elles amb una mescla brutal de freqüències de veu, sons i música, totes entre els 20 Hz i els 20.000 Hz. Recordem que amb la modulació podem passar un senyal a una freqüència més alta. Què tal si s'estableix un acord de forma que cada cadena es modulés a una freqüència diferent? Doncs que la mescla original quedaria ordenada en diferents freqüències adequadament regulades. Això és el que es coneix com el dial, on cada cadena té una freqüència concreta en la que es podrà escoltar. Però com es pot aconseguir modular una ona? Els dos tipus més bàsics de modulació són la modulació en amplitud i la modulació en freqüència. La modulació en amplitud, o AM, consisteix en fer que la senyal que volem transmetre, en vermell en la il·lustració, esdevingui l'amplitud d'una ona de referència que anomenem portadora. Com a resultat, tenim una ona de freqüència de la portadora més elevada que la de la senyal, amb una amplitud que varia segons la senyal que volem transmetre. Aquesta modulació és molt emprada en comunicacions de ràdio, en walkie-talkies, etc. La modulació en freqüència o freqüència modulada, o FM, consisteix en fer variar la freqüència d'una ona de referència, la portadora, en funció de les variacions d'una ona del senyal. El resultat és, per tant, una ona més complexa amb una combinació de les diferents freqüències.
El canal de transmissió pot ser un cable conductor o el propi aire de l'atmosfera, o fins i tot el buit. Com hem dit, les ones electromagnètiques flueixen molt bé en qualsevol dels tres medis. Malgrat tot, es poden veure afectades pels sorolls. El soroll és una ona aleatòria que es suma a l'ona del senyal que volem transmetre. Com a resultat, podem arribar a tenir una ona molt diferent a l'original, fent que la comunicació en aquest cas esdevingui molt complicada o fins i tot inviable. L'origen d'aquest soroll pot ser molt divers, des de les radiacions electromagnètiques del Sol a fenòmens atmosfèrics com una tempesta, o a tots els sistemes tecnològics que poden interferir en el senyal. Sabeu per què els avions ens fan apagar el mòbil? Doncs per evitar que la nostra senyal s'acopli a la dels delicats dispositius de l'avió, generant comunicacions ineficients entre ells. En la fase de recepció, el que s'aconsegueix és desfer el que s'ha fet en les fases prèvies i recuperar el senyal original o una senyal el més semblant possible a ella. El primer pas és netejar el soroll. En la il·lustració, el senyal vermell seria el que ens ha arribat en la recepció i el taronja és el soroll. Es pot treure el senyal del soroll de la senyal rebuda mitjançant uns dispositius anomenats filtres de freqüències. El resultat seria la senyal il·lustrada en color blau, que vindria a ser la senyal original o gairebé. El següent pas és demodular el senyal, és a dir, interpretar les variacions de la senyal rebuda per extreure'n la senyal original mitjançant uns circuits elèctrics. I a l'extrem final del sistema de comunicació tenim el destí. El destinatari que pot rebre tant la informació en forma de text, el so o una imatge, que s'ha transmès a gran distància, que s'ha modulat a unes freqüències diferents, que ha rebut els efectes del soroll atmosfèric, solar, etc., però que finalment hem pogut netejar, demodular i tornar a recuperar una senyal que probablement sigui molt semblant a l'original. Moltes gràcies i fins una altra.